Hola, què tal? Com esteu? Hola. Hola. Com va el confinament, els estudis del confinament? Bueno, vamos avanzando, aguantando como podemos. Sí, Se hace lo que se puede. va Es fa el que bé. es pot, Però bueno, ho anem portant prou bé. Ens hem organitzat molt bé, la Mercè. Sí. La verdad que sí, la verdad que sí. Bueno, presenteu-vos. Vale, pues yo soy Daniel Agustín, tengo 17 años y soy del Pueblo Seco, Barcelona. El meu nom és Sergi, soc de Barcelona, Cornellà de Llobregat i tinc 18 anys. Hola, soy Patrick, tengo 18 años, vivo en Barcelona, Sagrada Familia. Molt bé. Doncs ara us faré algunes preguntes relacionades sobre la vostra experiència a l'Institut Mare de Déu de la Mercè. Responeu amb ordre o com vulgueu. Això pot ser com una mica com si fos un debat, o sigui que ho podeu fer lliurement. Per què vau triar aquests estudis de sistemes microinformàtics i xarxes? Bueno, yo por mi parte lo hice principalmente por curiosidad y por querer meterme en el ámbito de la informática, ya que no sabía cómo empezar, pues decidí entrar en un grado medio de informática. Y a partir de ahí empecé a ir aprendiendo y avanzar a lo que quiero. Si tinc que dir, vaig agafar aquest cicle perquè vaig estar mirant coses relacionades a la informàtica i vaig trobar SMX i vaig dir, per què no provar-ho? I la veritat és que ha sigut bona idea. A mí desde siempre me había gustado la informática y siempre tuve curiosidad de cómo funcionan los equipos, las redes, las páginas web y eso me animó bastante. Molt bé. I com està la vostra experiència a l'Institut Mare de Déu de la Mercè? Por mi parte bastante buena, la verdad. Ha sido una experiencia interesante, divertida y dinámica, sobre todo por esto de los proyectos y tal, que nos hemos implicado en el trabajo en equipo y un poco en lo que es el esfuerzo conjunto. Y a partir de ahí he podido aprender muchísimo más de lo que me esperaba. Yo, por ejemplo, recuerdo haber entrado sin saber lo que era un Ubuntu, un Linux, Ubuntu. Y ahora, pues, por lo menos ya tengo más conocimiento y esto me servirá para un futuro. Sí, doncs l'experiència en el centre en si ha sigut molt bona. Veure com és la seva gestió, com gestionen els alumnes, com gestionen els problemes que té les persones, com gestionen les classes. És tot nou per a una persona que ve de l'ESO, per exemple, que tu tens un horari estructurat, tu arribes a un lloc on tens, per exemple, classes a les 8, un altre dia a les 9, al principi xoca una mica, però una vegada t'acostumes és un molt bon horari i veus que és una gestió molt bona la que ha fet el centre. Molt bé. La experiencia es súper buena, la verdad, la libertad que te dan los profesores en las actividades, etcétera, es bastante agradable y las asignaturas son muy entretenidas. Llavors, què és el que més us ha agradat? Bueno, yo ya lo he mencionado antes. A mí, sobre todo, la dinámica de los proyectos, el poder introducirme en los proyectos, el planificarme yo mismo lo que debo de hacer, ya que yo siempre he sido alguien un poco más autodidacta, que he ido a mi bola, más que nada, y el organizarme y el poder aprender a través de ello me ha servido bastante. Sobre todo el trabajo en equipo, la verdad, ha sido muy bueno. El compañerismo y el que los profes siempre resolvían tus dudas, nunca ha habido problemas ni nada. Perfecto. A mi, personalment, el que més m'ha agradat ha sigut tot el que té a veure amb la creativitat d'una persona. Per exemple, jo tenia por, quan vaig arribar al cicle d'informàtica, de, per exemple, no fer coses que impliquessin la creativitat d'una persona, no? Però això xoca bastant quan tu arribes a tocar el que és webs, les pàgines web. La creació que tens, ja sigui per la part gràfica o per la part de sota, com es diu, dels números que tu tens aquí i veus, és algo que per una persona creativa és algo que et dona molt joc per fer coses. Doncs a mi el que més m'ha agradat ha sigut la creativitat que et dona el que és fer pàgines web, és per mi el que més m'ha agradat del cicle. I sobretot també pot ser la incorporació també de la metodologia basada en projectes que s'ha fet amb alguns dels mòduls, també et permet, doncs, el que comentaves, no, Sergi? Sí. Ampliar aquesta creativitat, no? Perquè la forma de treballar surts una mica d'aquella, entre cometes, avorriment, entre cometes, dic, del que podria ser una classe magistral plana, no? Sí. Siempre, sí.
siempre uno se ha estado acostumbrado a estar detrás de un taburete, escuchando al profe decir cosas y todo ir apuntando. Ya está. A partir de aquí, pues, hasta mejorado bastante. Dime, Patrick, que estabas Pues hablando. la libertad que hay para hacer los proyectos, más que nada la cantidad también de los proyectos que hay, porque no te basas solo en uno, sino en varios, así que vas aprendiendo cosas que has cometido en anteriores que han sido errores que, bueno, los vas corrigiendo con el tiempo, vas aprendiendo a cómo mejorar todo y el trabajo en equipo, la verdad, ayuda bastante. Mhm. I parlant d'altre, com ha estat la vostra relació amb els professors, amb el professorat? Muy buena, la verdad. A mí me ha encantado, sobre todo, el no tener miedo a preguntar. Es algo que me pasaba en la ESO, ya que aquí ha desaparecido por completo. Es como he tenido una buena relación con los profesores. Siempre me han estado ayudando, cooperando. Cuando tenía una duda no han tenido problema en responderme, o da igual cuántas veces fuera, hasta que me quedara claro. Seguían insistiendo y por lo general perfectamente. Creo que ha sido el año en el que mejor le he pasado con los profesores. Doncs, si dono la meva opinió, és una mica sentimental, ja aviso prèviament. Quan vaig arribar aquí, sincerament, ja tenia experiències prèvies amb professors que era, bàsicament, et dic tot el temari, me'n vaig de classe i ja no... Em trobo per passadís, hola, muy buenas, ja està, ja no parlem més. Però vaig arribar aquí i vaig trobar professors que tant dins com fora de classe són persones molt bones amb tu, que no tenen ningú problema en dir-te les coses 3, 4, 5, 6 vegades. Després, si tu, per exemple, estàs a la teva casa un dia i no trobes solució a un problema i li envies un mail, t'ho intenten contestar el més ràpid possible, amb una bona resposta dient no passa res. Si no has pogut entregar aquests exercicis perquè has tingut problemes o perquè no saps com treure la solució, no et preocupis, vens a classe el pròxim dia i t'ajudo a fer-ho. I és una que, personalment, un diu, ostres, t'impacta molt, no? Hi ha molts professors que han impactat i que han sigut molt bons professors amb mi. Sí, el que comentaves, si els professors veuen una voluntat de treball, és això el que vols dir, no? Si veuen una voluntat de treball per part de l'alumnat, doncs es permet una mica aquesta flexibilitat, no? Sempre hi ha... No tenen problema en ajudar-te. Si tu vols treballar, ells no tenen ningú problema en donar-te las cosas necesarias para que tú falles las cosas bien. Yo con los profes ya tuve varias experiencias anteriormente y la verdad en este Insti es un cambio radical. Los profes te ayudan, los profes si tienes alguna cuestión pues te lo repiten 40 veces. Si hay algún problema pues te ayudan en cualquier momento. Como dijo el compañero Sergi, te escriben por correo, buscan la manera más fácil y más rápida de contactar contigo. Si hay dudas sobre algo, sobre algún proyecto, sobre algún temario, sobre algo en concreto, pues no hay ningún problema y los profesores acuden a ayudarte en cualquier momento. Molt bé. I la relació amb els companys, què podríeu dir? Buen compañerismo por lo general, sí, la verdad, sí. Yo al principio empecé siempre he sido un poco corte con esto de estrés social y tal, pero no me ha costado mucho, realmente. Ha sido como todos tenemos algo en conjunto de lo que nos gusta, que es la informática en este caso, es como ya hay más conexión entre nosotros. És algo que m'encanta. Doncs molt bona experiència amb els companys. Com ha dit el meu company, tothom coneix les coses. Estem aquí per... Usualment, la gent que està a informàtica li agrada jugar a videojocs o li agrada fer algun tipus de coses. Llavors, tu arribes a un lloc on tothom té alguna cosa en comú i és molt més fàcil començar el que és una relació d'amistat, perquè a ti t'agraden els videojocs, a mi també, parlem d'això, a ti també agrada aquest lloc, i ja comences a tindre temes de parlar i de més, i és molt fàcil. Hi ha molta cohesió, no? Sí. He trobat que hi ha cohesió, integració i respecte mutu. Sí, també amb diferents cultures, etc. Sí, no hi ha problemes en res, i la gent són bons amb els altres, si algú té un problema li ajudem, i no hi ha res de persones que es fiquen amb altres, no hi ha insult, no hi ha res. És un ambient molt sa. És veritat. Llavors, ara canvio una mica de registre. Ara, quan acabeu aquests estudis de sistemes microinformàtics de xarxes, què teniu pensat fer? Què us agradaria fer? Yo sin duda, yo voy a seguir estudiando en este instituto.
y voy a intentar hacer el DAO. Voy a ir al grado superior de DAO, ya que de primeras me ha encantado el estar en este instituto, por lo que voy a intentar mantenerlo, ya que me he acostumbrado y ya tengo una pequeña relación, pues voy a seguir aquí. DAO seria el cicle de desenvolupament d'aplicacions web. Per qui no ho conegui, doncs són les sigles DAW, que volen dir això. Jo també aniria per DAO, per al tema de la creativitat i poder dur a terme les meves creacions vistes en pàgina web i poder fer-ho. M'apassiona molt la idea. Yo de momento no lo tengo claro del todo, pero siempre tengo las dos opciones que voy variando con el tiempo y es entre DAM y DAO y aún no lo tengo decidido. Depende de cómo vaya todo, acabaré yendo en una dirección. Molt bé. Aquí, en aquest institut, com en molts altres, també es fa el que és el 3x2, que també es pot cursar DAO i després fer l'ASICS, i així tens 2 títols amb 3 anys de grau superior. I també és una opció molt interessant perquè amplies el teu perfil com a professional. También. Per anar acabant, recomanaríeu l'Institut Mare de Déu de la Mercè per futurs estudiants? Sí. Sí, sin duda, Sí. sin duda, sin duda. No hay que pensárselo 2 veces. Jo, a més, aportaria una mica dient que una vegada ja s'ha estat un temps, com nosaltres que portem 2 anys ara, jo bàsicament vaig buscar un superior que estigués en aquest centre, perquè una vegada ja portes aquí un temps, ja coneixes els professors, coneixes els protocols de coses, com ho fan les coses i de més, vols tornar, no? O sigui, vols dir, vull tornar aquí perquè ja m'ho passo bé i és un bon ambient on no hi ha problemes i si ja es solventen ràpidament, llavors tu busques estar aquí per fer els teus estudis perquè hi ha molt bons professors que t'ajudaran en tot moment. Llavors no m'ho tinc que passar 2 vegades per prendre la decisió de quedar-me aquí un altre any més. D'acord. Si algú vol aportar alguna cosa més, si no ho podríem deixar aquí. Yo creo que con lo que está dicho ya. Sí, yo ya no tengo nada. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies per les vostres aportacions i la col·laboració. Gracias a ti. Fins De aviat. nada. Bueno, Adiós. Adéu. adeu.